en la paraula aroma. Difícil de sintetitzar, és molt complex, és tan complex com la pròpia persona. Cadascú tastant el mateix arriba a conclusions diferents. Porque son diferentes los sabores. Las plantas son de lo que es la producción de arbolización. Sale cualquier sabor, ¿no? A veces de banano, a veces de mango, a veces un sabor especial, ¿no? Y esto influye también en el sabor y aroma de cada plantación de cacao. Caen los restos de fruta y abona, y entonces ayuda a que la planta también impregne esos aromas, ¿no? Esos sabores. Hi ha una paleta aromàtica increïble, molt subtil, que té aquesta capacitat de fer viatjar amb la memòria a mons adormits, no? De fer reviure moments en els que potser hi ha cacaus que tenen més present aquella part de terroir, de terra, de sorra, no només el gust, sinó la textura sorrosa que se queda a la boca a vegades. Hi ha altres que són super íntims o profuns, hi ha altres que són potents i secs, hi ha altres que són allò més balsàmics, que encara pots notar aquella fermentació. I llavors tenen notes de flors, de fruites, de làctic, de regalèssia, de tot el que us vulgueu imaginar, o de bastantes, totes elles relacionades amb fruita, amb herba, vegetals, aquestes són les principals. El cacao no es un cultivo que se encuentra solo por condición. El cacao es una planta que necesita de alguien que esté en su lado. Y por ser una planta especial, él llega a absorber de repente el olor de que tiene en su lado, de su amigo. Mucho tiene que ver el entorno de la plantación. Como la semilla del cacao es una semilla higroscópica y captura, digamos, todos los olores. Cocoa, it's also belongs to, as I said, to people. So it's also how the people they cultivate cocoa and how they ferment and how they dry cocoa, and as well everything it's related to the aroma and to the taste profile. Pour moi, il y a déjà la partie de l'arôme qui vient de la plante elle-même, de la variété du cacao. Il y a une partie qui va être liée aussi aux conditions de culture de ce cacao, donc le terroir, comme pour le vin, et les conditions climatiques. Ensuite, il va y avoir, on va dire que ça, c'est la partie qui est liée à la plante. Mais après, toutes les étapes suivantes, ça va être beaucoup les interventions de l'homme et du process. Par exemple, la fermentation, ça va développer les arômes de façon différente selon les différentes façons de fermentation. Et puis les étapes de séchage qui peuvent apporter aussi certaines notes, notamment des notes de fumée qui sont bien connues dans le domaine du cacao. Donc on a déjà des arômes qui sont très différents les uns des autres, puisqu'il y a l'arôme naturel du potentiel du cacao et puis des arômes qui sont liés au processus de transformation. I think it's difficult because when you speak about taste belongs to very subjective feeling. Aroma is also linked to the memories of the people. So, and I think it's really cultural dependent as well. I mean, if you speak about aroma, they will give you a completely different definition of what they are looking for. Sí, hay diferentes tipos de sabores ahí. Ustedes prueban, cada coco tiene diferentes sabores. És com l'eròtica, no? En canvi, la part subtil és aquella romàntica que hi ha al darrere, no? La part que t'explica una mica més, anant pel costat. A buscar aquell aroma i la part subtil aquesta és molt més potent i més contundent quan la trobes.